presa de pèl que les bonificacions acordades a partir del 31 d'agost excloguessin el tram amb més sinistralitat, el de Borges a Lleida-Soses. És un sense sentit. Per això, des que es va conèixer aquest error, ens vam manifestar, i fins i tot el mateix 31 d'agost, davant el Servei Català de Trànsit i a la subdelegació de l'Estat per reclamar la bonificació fins a Soses. D'ençà cap aquí hi ha hagut moltes iniciatives, intervencions, etc., reclamant la urgència de la prolongació de la mesura fins a Soses, però a hores d'ara res de res. Entre altres, podem recordar que al novembre del 18, a iniciativa del grup parlamentari d'Esquerra Republicana al Senat, va aconseguir aprovar una moció que insta el govern espanyol a pujar les bonificacions dels peatges a un mínim del 75% per als transportistes que han de pagar a causa dels desviaments obligatoris cap a autopistes a peatge com l'AP7 i l'AP2. D'altra banda, el 14 de novembre, la Comissió de Territori del Parlament de Catalunya va aprovar per unanimitat la moció presentada per En Comú Podem sobre la Nacional 240 que demanava al Parlament de Catalunya instar el govern de la Generalitat a demanar cursar davant de l'Estat la petició d'ampliació de la bonificació al tram entre Soses i les Borges, que és el que estem demanant ara nosaltres. No sabem si això va ser culpa de l'Estat o va ser culpa de la Generalitat, que no ho va demanar, però creiem que és una qüestió de voluntat política i demanem compromís de que aquesta pugui ser una realitat de forma immediata.